cantonada. Rajan Naturalocchi s'emporta dins darrere la porteria. Molt bon passe al mig, si pot recuperar. Tir fora de porteria, llàstima, perquè era molt bona ocasió. Recupera ells el disc, li torna per la valla, se'n va d'un jugador. Raúl recupera aquest disc també, la tira més endavant. I en provarà. Darrere porteria, molt ben fet. Calmant el joc. Llàstima allà, que ha intentat tirar cap endavant. La millor opció potser era anar enrere, però recupera Marc, davant de porteria, prova el tir, llàstima. Ha intentat tirar de revés. Surt un molt bon tir, la defensa l'ha pogut desviar, amb el qual Oroqui torna a recuperar el disc cap endavant. La tira massa amunt, de fet, Enid recupera el disc a la cantonada i calma una mica el joc. Així, calmant el joc, passant-la cap a Dafne, el qual comença a patinar per la valla. Llàstima que perd el puc i Oroqui se'n va un altre cop a atacar. 40 segons per acabar el primer temps. Recordem que són 3 parts a Benjamín. Veiem si comença aquest segurament últim atac dels 100 patins. Deixen el puc endarrere, aprofitant aquests 23 segons que queden. Segueix patinant. Intenta buscar algú, però no ho troba ningú. Segueix patinant per la valla. Passa Raúl, llàstima. I aquest desvio, la part del porter. Ens quedem amb 11 segons. 100 patins acaba de fer aquest canvi, que els faltava un jugador per una jugadora. França queda feix, sovint se poden recuperar disc. 11 segons, són bastants segons per fer una jugada des d'aquella zona. Urloque i roba el disc. S'endú aquest face-off. Se'n va per la valla. 6 segons. Entre el mig de Catania i Guatzó. Són 3 segons. Aviam si prova el xut. Molt bé defensat. Ben defensat per l'Eire. Sona el claxon. No hi ha temps d'acabar. I acabem la primera part amb 2 a 1. Bueno, 1 a 2, millor dit. Correcte.
parts. Ten... Maria, entrenador Loki i Lucas entrenen en patins en les seves direccions per aquestes segones parts i tercera i en combat. L'àrbitre col·loca els jugadors i falsa queda face-off. Recupera Loki la balla, se'n va. No retalla aquesta ocasió de pujar. Urloque segueix jugant, dos contra un jugador a la balla, s'emporta Urloque segurament, la tenen cap endavant, però Raúl aconsegueix tallar el passe, segueix lluitant, recupera al mig els 100 patins i trica amunt. Urloque, però, torna a recuperar, ben defensat per anar a la balla, portant el jugador a la balla, no té cap perill, aconsegueix un tir que no arriba i no ara s'emporta el puc. Patina per la balla. Segueix patinant per la balla, té l'ocasió, pot provar el tir, decideix frenar, es deixa el puc a darrere, té una jugada, entra en porteria, ja estem al tir, el puc se li ha elevat, però recupera el puc Raúl Martós. Passa la bola darrere, però el jugador que arriba abans, tirant-la molt amunt, però recuperant el puc a l'eix, que fa un passe que va el seu germà Bassó Marc. Està el puc disputat a la balla, són dos jugadors dels 100 patins, recupera l'eix aquest puc darrere la porteria, segueix patinant. Són 3 contra 2. Llàstima, es deixen el puc a la valla. No ara aconsegueix tallar aquesta ocasió, si no hauria sigut 1 contra 0. Aprofita el contraatac, però l'Uroloqui la roba a la valla, segueix lluitant aquest puc allà al mig. Està una mica disputat, tot i que l'Uroloqui la té més controlada. No ara segueix pressionant, molestant. L'ajuden Marc i Raúl. Nora ja es desentén, se'n va darrere a defensar, en el qual recupera el puc un altre cop. Torna per darrere la porteria. I calma el joc un altre cop, i ens hi tornem a començar. Torna a parar. Ben fet per Nora, per part de calmar el joc, a més d'anar cap amunt. Un altre cop han deixat la porteria sense cap defensa, ara ha vingut corrent un del Márquez. Bueno, patina, millor dit, perdona. Recupera el puc, la té una mica endavant. Podreu tenir l'ocasió, Urloqui li posa el cos, no deixa passar, torna a tenir el puc el Raúl, l'envia cap a la valla, es disputarà allà la cantonada, Urloqui se l'emporta, o no, encara està Rubella disputant, molt bé Raúl, ben pressionat, recupera el puc, llàstima Urloqui, torna a recuperar, se'n per la valla, recuperen, aquesta pressió a la valla, molt ben fet de part de Marc i Nora, un esforç conjunt, en el qual ara l'eix comença a patinar amb el puc per la valla. S'entraven cap al puc mateix, no aconsegueix anar, però Raúl recupera. Deixant el puc per Marc, la tira cap endavant i Urloqui la té un altre cop. Raúl recupera, llàstima que tragat, hagués sigut molt bona jugada individual. Han fet canvi, Mireia entra a pista, recupera el puc. La deixa al mig, no hi ha ningú per a llàstima. Provarà el tir de revés, es col·loca bé. Urloqui posa cos, no deixa xutar, molt ben defensat per part d'Urloqui. El qual recupera i torna cap a l'atac. Era tir de revés, si ho hagués intentat. Era molt bon tir de revés, si ho hagués fet, que tenia espai. Però ha deixat el puc ara, per l'hora, l'hi tira endavant, recupera Nora i sortim un altre cop. Té espai, es posa a patinar Nora, aixeca el cap, mira porteria, si prova el tir, llàstima deixa el puc, se'n va fora. Molt bon tir de Nora, bona jugada, l'hi ha recuperat el tir de la porteria, la calma, no sap molt bé què fer, prefereix patinar cap endarrere, i ens la mourà endarrere i comencem un altre cop la jugada. Molt ben fet de part de Leirer, passa a Mireia, també recupera una mica, millor cap enrere, més cap endavant, ja que seria 1 contra 4, llàstima, li pressiona l'Uroloqui, recupera el disc. Nora fa pressió, recupera Mireia, té una jugada, provarà el tir, oh, el pal, llàstima. Segon pal d'avui. Ja tenim dos pals, el porter està molt ben col·locat, potser es pot deixar el rebot endavant, però el puc ha anat a la cantonada, el qual l'Uroloqui recupera i torna a sortir. S'han desentès Aleix i Mireia, el qual Urloqui recupera el disc, no arriba molt lluny, l'agafa Enid darrere el nostre camp, comença a anar per la valla, passa del face-off, provarà el tir. Ui, bona aturada també. Molt bona aturada del porter Urloqui, sí senyor, l'envia cap a la cantonada, no deixa el rebot. Damien recupera el disc, intentarà entrar pel mig, fa un passe, llàstima no hi ha ningú, era molt bona, però està Aleix, recupera des de darrere, prova el tir, Urloqui la talla i l'envia a la cantonada. El que veiem, tenim les noies, diguéssim, molt poc segures, ja que estan molt enrere. No es fien d'anar a pressionar darrere la porteria. Sí, deixen, no volen deixar la portera sola contra cap jugador de l'Uloqui. Recordem que
Conxi és el seu primer partit de porter i el seu primer entreno va ser dijous. Però bé, tant gana que acaba amb el Puc anant al mig, recupera l'aire, li pressionen, finalment se l'endú Roloqui, en el qual l'envia cap al mig, torna a recuperar l'aire al nostre camp, se'n va darrere a porteria i comença. I aprofita, segueix patinant, ara que estan els jugadors encara fent el canvi de Roloqui. Llàstima, recupera Roloqui, la talla, el passe, però ni recupera, es posa a lluitar el Puc al face-off, l'envia cap endavant, Roloqui agafa el disc, comença a pujar, fan un molt bon passe cap endavant. Leire, però, arriba abans, li ven dos jugadors a pressionar, segueix patinant. Se'n va dels dos jugadors. Va, prova a fer el passe cap endavant, llàstima que Mirai no pot recuperar, un passe molt complicat també. El jugador cau, Roloqui, aprofiten per recuperar el disc. Mireia i Dafne s'han fet un petit embolic. Roloqui, però, la tira endavant, aconsegueix recuperar, Dafne segueix pressionant. L'ajuda Enid, no s'aconsegueix anar, però finalment l'Eire sí que està darrere i aconsegueix recuperar el disc. El jugador li ve pressionar, l'Eire s'aconsegueix anar, no perd el disc darrere la porteria, però Enid recupera, segueix pressionant aquest jugador, molt ben fet de part d'Oroloqui. Sí, molt bona pressió, eh? Molt bona pressió per Oroloqui, recupera el disc darrere la porteria, però el tir, no, al pal. Després d'aquest pal, torna a recuperar Oroloqui, el punt d'anar molt ben controlat. Això ha fet que Nil la pugui passar a l'aire, que la perd també, proven el tir, la para portera. Nil la treu d'allà, sisplau. Molt perillós, allà. Bé, Nil, bé. Tenim el punt d'allà davant, ha sigut una jugada bastant perillosa per Roloqui. Molt ben fet. Nil segueix patinant, no troba res, intenta anar un altre cop per la valla. Se'n fa un embolic amb el Puc. Roloqui l'aconsegueix tirar cap endavant, convertint. Aquesta jugada que al final Mireia aconsegueix tallar, enviant el Puc a la cantonada, l'Eire recupera. S'intenta anar per la valla, potser la millor opció darrere la porteria, però aconsegueix anar a l'alçada 2, segueix patinant, el tercer no aconseguit, deixen 1 contra 3, inclús contra el porter, llàstima, tiren fora. Molt bé Mireia, ja, defensa, eh? Anant amb tot, eh? Les noies que no rendeixen, sobretot. S'intenta anar per la valla. No ha pogut ser, Roloqui però recupera el disc, no ha pogut ser tampoc. Tir de lluny de Marc, que el porter la para, l'aconsegueix moure. Ves, ves, ves. No sap si moure-la, si aguantar-la, el porter... Ves a pressionar, Dafne, ves a pressionar. No ha anat a pressionar ningú. L'àrbitre ha tirat molt a pitar, això ha fet que Roloqui pugui recuperar el disc, que l'envia per la valla i ha tornat una altra ocasió d'atac. I un altre cop es queda... Se'n va un segon contra el porter, provarà el tir. I molt bona, molt bona parada, molt bona parada de Conxi, l'envia a la cantonada, l'Eire recupera, se'n va per la valla. Intentava fer passe. Un passe que no ha pogut ser al final, però torna a recuperar el disc, segueix lluitant l'Eire, molt jugador, oh, llàstima aquest passe al mig, no ha pogut ser, Marc no hi era del tot. Però recupera, torna a mirar-lo al mig, no hi ha ningú, Roloqui recupera el disc, se'n va patinant. Comença a fer quiebros, el qual Mireia aconsegueix parar. Pressionen l'Eire i Mireia, també el Puc cap endavant, on està Marc, pressionen també. Ajuda el seu germà Aleix, que l'envia cap endavant, sense cap problema, l'Eire recupera el disc, torna a patinar. Torna a patinar, prova a fer el tir, no talla el Roloqui, molt bon fet. Bona parada de Mireia, llàstima que torna a recuperar el Roloqui. Prova el tir de lluny, la talla Aleix amb el patí. L'envien a la cantonada, es queda el jugador de Roloqui, des de la cantonada prova el passe. Un passe que no ha acabat d'arribar, per sort, perquè si no era una altra cosa molt clara. Un minut per acabar la segona part. Sí, hi ha hagut tenim una aquí falta. Una falta, una trencabanqueta de Roloqui, la Mireia. Això es deixarà en un minut d'aquesta segona part. Un minut i si no hi ha gol, un minut a la segona, a l'última part. Ja sempre fetem aquest minut i tenim un power favorable. Està, Marc, està Lucas dient als jugadors que han de jugar al power. L'àrbitre està parlant amb entrenadora d'Uraloqui, no sabem molt bé què haurà passat, potser està protestant la falta. 100 patins, de part de Lucas ja han enviat els seus jugadors de cara a aquest face-off que es tornarà a assecar, sí, com he dit abans, des de la part d'Uraloqui, ara que ha fet la falta.
ens hem hagut de treure les ulleres perquè s'estan entelant per la mascareta. Sí, és impossible, amb ulleres, veure res. Però s'acaba el partit, fan el saque, recupera Mireia i... Correcte, recupera Mireia, obre cap enrere, acabem el joc. Som 4, hem de pensar en això, Raül prova el tir. No, molt bona passada enrere, molt bona passada Raül, però qual la Mireia. Està fent una mica embolic, no saben molt bé on estan, com col·locar-se, però l'Eire recupera darrere, se'n va per la valla. Torna per un jugador, té Raül al mig, podria buscar el passe o prova el tir, sí. Llàstima, va fora. La porteria. Raül recupera. Intenta fer el passe al mig, no pot arribar. Estan una mica com molt separats entre ells el Power, els nostres jugadors de Rubí. S'han d'ajudar més, són 4 contra 3. Urloqui dona guerra, aconsegueix enviar el disc una hora cap endavant, Urloqui torna a recuperar, han d'anar a pressionar, noies. Sí, sí, s'ha de pressionar molt més, queden 30 segons. Llàstima aquest puc que s'ha anat molt perdut pel mig, quedem amb 7 segons, hem de provar un tir ni que sigui. No hi haurà llançament. 3 segons, no està molt enrere per provar el tir, li pressionen, millor aguanta. I sona el clàxon d'aquesta segona part. I ja només quedarà una. Entrem a la tercera part, veiem si aconsegueixen marcar un gol o si no, Urloqui s'endurà aquesta victòria temporal 1-2. A punt de començar la tercera part, comencem amb 4 contra 3 a favor de Rubí. A ells s'aprofiten aquest minut que els hi queda de Power. Per aconseguir que marca ni que sigui un gol. L'Eire mira a càmera,
Recordem, última part, 10 minuts, 1-2, guanya Euroloqui, a casa dels 100 patins. 100 patins li queda un minut de power, 4 contra 3, abans que entri el jugador de Euroloqui, es converteixi 4-4, ells se poden aprofitar, marca un gol, perquè amb aquest resultat encara no guanyen. De totes formes, l'important d'aquesta edat no és guanyar, sinó formar-se. I podem veure que estan formant molt bé, estan fent molt bones ocasions, defensant i atacant, tenen les idees clares. I arrenca el partit, després d'una petita lluita... Bon llançament de lluny, eh? Recupera l'Eidi, fa el tir de lluny, porter la para. França queda face-off. Han d'entendre que són 4, han de jugar més amb els 4, aprofitant que són 3 l'altre equip rival. Sí, és veritat que no s'han arribat a col·locar per poder jugar. Sembla que s'intenta col·locar, prova el tir de lluny, no reportaria, però... Tindrà instruccions de l'entrenador, de llançar. Segurament, ja que l'Eire també té un bon tir. Potser Lucas vol aprofitar aquest tir de l'Eire per intentar... També el puc a porteria, però recupera el disc Euroloqui, l'Eire comença a tallar el disc, ajudant per Nora, la tira cap endavant. Va, Dafne. Se'n va Dafne amb el puc, prova el tir, la para el porter. Aigua, s'ha de pressionar, s'ha de pressionar. I el porter l'aconsegueix parar tranquil·lament. Fins ja, que pràcticament estan a punt de recuperar el jugador. Quedaran poc més que uns quants segons. Euroloqui, el qual fa el canvi, preparant-se potser per quan entri aquest quart jugador. Quadrant línies, imagino, no? Segurament. Es prepara per obrir la porta l'entrenador de l'altre equip. Això farà que... d'aquí uns pocs segons, entren ja 4 jugadors Euroloqui, s'acaba aquest power, però el Sant Patins té el disc, prova el tir Dafne, se'n va fora de porteria, punt darrere de porteria, un altre cop, recupera Euroloqui, no ara fa la pressió, ajudat per Dafne, però el jugador el que fa molt bé, se'n va per la valla, té l'atac, 1 contra 2, prova el tir, se'n va fora. Lluita entre Nora i el jugador Euroloqui, ajuda Dafne, recupera Nora, darrere porteria, patina, i la creua va sola per l'altre costat d'una jugadora. Té dos jugadors oberts, busca el passe, molt bon passe, llàstima. No arriba molt bé, ha anat als patins. Però recupera l'Eire, l'envia a l'Eire un altre cop. Tenen el disc, torna a moure cap a l'Eire. Euroloqui però té aquest passe, el qual fa que l'Eire no recuperi tan bé. La torna a mirar enrere, no està en hora. Hi ha una lluita. Ha privat lo just per no deixar l'1 contra 0. Ha sigut molt bona aquella tocada, ja que se n'arriba a tocar, Euroloqui s'arriba a 9 contra 0, com deia César ara mateix. Seguim lluitant a mig del camp, Euroloqui recupera el disc, se'n va pel mig, o per la valla, i pel mig un altre cop, prova el tir, està en bona posició, però va fora. Molt bona la defensa, aguantant Nora, eh? Torna a haver-hi lluita darrere de porteria, la valla, a la qual s'arriba als 100 patins. L'Eire se'n va, té de fer al costat, prova el tir. I gol de l'Eire, des de la zona del face-off. Molt bon tir. Empaten el partit, jugadores molt emocionades. Euroloqui ha deixat aquest espai. L'Eire partirà. Això ha fet que, sense cap problema, facin aquest tir, que ha acabat a porteria. I ara, després del face-off que hem tingut a favor, Lucas igual a línies un altre cop. Estaven jugant amb línies diferents. Ara arrossegava les del power. Portés prepara Euroloqui, àrbitre fa el saque, Enil la mira cap a la valla, Mireia la lluita amb Euroloqui, Euroloqui se l'emporta, la mira darrere. Oh, llàstima, bona pressió de Mireia, no se l'ha pogut emportar, que ha sigut una bona ocasió. Euroloqui la tira endavant, el bàxic de l'Eire aconsegueix fer un 2 contra 1 quan arriba al lloc. Darrere portaria el disc. Molt ben defensat per Mireia. Molt bé, Mireia pressiona allà darrere portaria. Nil l'ajuda, li fa aquest petit bloqueig al jugador. Mireia aconsegueix anar-se'n, no. Euroloqui li comença a pressionar. Estan les 4 a la cantonada, correcte, César. Això no és molt bo. Ara es col·loquen una mica més escampades. Perquè no ha sortit el puc d'allà, eh? Si s'arriba a moure, tenien al mig... a 0 defenses. Però que han fet un canvi, no sé si hi ha piscina en pista. L'envia darrere, pressiona Marc.
amb molta energia, recupera el disc, oh, s'entrebanca amb el seu propi pal. Ha anat passat de frenada, eh? La tira endavant Ololoki. La qual la tira l'era endavant, recupera Ololoki, es lluita el disc, agafa l'era darrere la porteria. Aixeca el cap, ja en si veu algú, no veu ningú. Intenta fer el passe a Marc, però no arriba. La lluita en la valla. Però els jugadors, la nit ajuda. Dos contra dos a la valla. L'àrbitre diu que es moguin i finalment la mouen. L'Eire envia darrere. Marc tira endavant, recupera el que un altre cop a la valla. L'Eire segueix pressionant. Bona defensa. Estan a les 4, no hauria de ser. Sí, s'escolta Lucas cridant en medio. Si no, que arriba a portar-se aquests pucs, molt perillós. Però el perillós és l'Eire que se va per la valla. Intenta fer el tir de lluny, no arriba, el porter la desvia una mica. Corredor i recupera darrere la porteria, comença a patinar. Se va de dos jugadors, el tercer ja no, està Nora aquí defensant, però Urlok la torna a recuperar al mig del camp, té calma, només pressiona Nora. Fan el passe amunt, Nora torna a tallar, llàstima, dona el petit, torna un poc cap endavant. Xuta el punt de la porteria, treu l'embar d'allà sisplau, recupera Urloki. I Nora va allà. Traiem des ja darrere de la línia de porteria. Enid fa el passe cap endavant, l'Eri ha pogut tirar endavant, ha pogut fer el canvi. Marc pressiona, fan el passe cap endavant a Urloki. Molt bé Nora ahir a la pressió i molt bé Raül també ahir ajudant-la. Bé, hem defensat per part de Nora, aconsegueix tallar aquest 2 contra 1. S'intenten els jugadors davant, Raül agafa el disc. L'ajuda Marc, no pot ser, Nora recupera, se'n va cap a la valla. Pressionada per uns quants jugadors, fa el passe pel mig, no hi ha ningú, llàstima, ara vol bon passe. S'ha quedat sense apoyos, l'intenta tallar, té un 2 contra 1. Urloki que pilla el disc a la cantonada. I ara arriba abans, la tira per la valla, tenim Aleix, ajudada per Raül. Hem sigut germans amb Raül, no l'aconsegueixen recuperar, Urloki que tira endavant, mig del camp, la lluita Marc. I torna a recuperar, tira el puc endavant, té un germà Aleix, sembla que l'hagi vist per instint, Aleix va amb el puc, tira, fora de porteria, llàstima, molt bona ocasió. Recupera Urloki, per això anar a la valla. Els jugadors es queden sense el disc, un tercer, recupera el duro Urloki, la tira cap endavant. Aconsegueix el jugador se'n vagi per la valla, no, ara talla, no ha pogut ser. Tenen un 2 contra 0 i ens separaran al backcheck i prova el tir. Se'n va fora. Molt bona ocasió d'Urloki, molt ben recuperat, molt bon atac. Molt ben lluitat, tot. Són nanos molt petits els dos equips, però tenen molt clares idees. Estan fent molt bon atac, molt bona pressió, molt bona defensa de part dels dos equips. Raül recupera un disc, s'ha d'anar per la valla, li pressiona un jugador, la perd. Va recupera, prova el tir. El porter fa una desviació molt perillosa amb el pal. I tot però l'ha aconseguit parar. Urloki torna a recuperar el disc, és un 2 contra 1, fa el passi al mig, proven el tir. Molt bona parada per Nora. No ha deixat que facin el tir. Però Urloki torna a recuperar, són 3 contra 0 davant del porter, fa la parada Conchi i finalment aconsegueix parar-la. Molt bona parada. Ocasió molt bona de Urloki, de 3 contra 0, sí. Ben recuperat. Han tingut dos ara molt clares, eh? Dos massa clares i tot. Per ells, pels empatins, que li ha costat molt trobar aquest empat. I molt bona feina Urloki, com dèiem ara. I comencem el partit, 2-2, 3 minuts i mig. Recordem que aquí es queda amb empat. No és nacional que es busca una pròrroga i un gol d'or. Fan el saque, Urloki la tira enrere, l'Eire segueix lluitant. Vist que pressionaven, Urloki segueix lluitant el disc. Està una pica baralla, van tots els jugadors, sí. No sé molt bé què passa. Urloki se l'emporta, recupera el disc, se'n va a la valla. Dafne lluitant-la i s'intentarà portar per la valla. Fan un pas al mig, ja no estaven atents. Però Mireia la talla, aquest passe, que igualment tampoc no hi havia ningú. Deixant a l'Eire que se'n vagi per la valla. Pressionada per dos jugadors, se'n va dels dos, un tercer, se'n va del tercer. L'Eire patina, prova el tir. La para el porter, ja amb el rebot aquest. Dafne talla també, no l'aconsegueix fer el remat. Podria haver-se apropat una mica més encara. Ja havia passat tot. Tot el perill. Hagués pogut aprofitar, sí senyor, com diu César. Probablement és l'Urloki que té el disc. Molt bona la... Pressionat per Enid i Dafne. Es queda el puc mort. Quan el que tenen davant, Mireia talla el disc. I deixen un contra 0 un altre cop, prova el tir, Conchi la para un altre cop, molt bona parada al rebot. No l'havia agafat el porter, ja estic acabant. L'àrbitre ha pitat, tot i que el disc estava en moviment, aprofitant els jugadors per fer un canvi. Que ja els anirà bé, que estan molt nerviosos, molt neguitosos. Els jugadors animant la seva portera, Conchi. Se'n van al mig camp, però l'àrbitre està en el face-off del camp dels 100 patins. Esperant que es col·loquin, són nens, els costa entendre encara això, aquestes coses més tàctiques.
Però tot s'aprèn, eh? Tot s'aprèn. Són molt petits, queda molta carrera per endavant. Fan el saque, se'n va el disc a la valla, la lluiten els dos jugadors. Bueno, que se l'emporta, finalment. Estan al face-off. Va la tira cap endavant, un altre cop la tira cap endavant, recupera el disc con Oloqui. Però un altre cop, Aleix recupera el disc. Oloqui prova el tir de lluny, no hi ha cap problema, està Aleix. Tenta fer un tir, però la talla un dels seus propis jugadors. Disc acaba a la valla, el qual recupera el Raül. Molt bona pressió de Raül, veiem si pot recuperar aquest disc. Oh, llàstima. Intenta marxar Mireia pel centre. Nora, agafa el puc. Ai, Nora, perdona. Sí, tranqui. Ojo, que s'ha passat, quasi se fica en gol la pròpia porta. Surt una ocasió que ara recupera l'Uro Loki. Un altre cop. La tira per la valla. Nora aconsegueix recuperar el disc. Patina, cap a l'altra valla. Segueix pressionada per aquest jugador que intenta marxar per la valla. No aconsegueix el que li pren. Crea un 1 contra Aleix, que molt bona pressió. Llàstima, el porter segueix. No se l'ha aconseguit emportar, però Marc recupera el disc.